vaig estudiar Belles Arts i era pintor. La pintura era una coreografia acurada del gest projectada sobre la tela. I aquí em vaig perdre. La referència del món se'n va desfer. El que em va permetre refer aquesta relació va ser la fotografia. L'objecte fotogràfic era l'artífex de tot. Admiro els pintors clàssics, figuratius, i vaig descobrir el treball dels fotògrafs. Man Ray va ser pintor i va ser fotògraf. El seu reconeixement li ve principalment pel seu treball fotogràfic. Ell va voler ser reconegut com a pintor. La seva fotografia va prevaldre. Qui decideix el que és vàlid a la història de l'art? No és l'autor, evidentment. El temps, l'atzar, els experts, els interessos ho posen tot al seu lloc. Aquest lloc, a la història, sempre és qüestionable. Quan faig una fotografia, la primera intenció és la de crear una obra d'art. Crear una estètica que es pugui sentir una emoció. Sempre darrere, implícitament, hi ha un posicionament ideològic, moral, social, polític. El Raval és la Torre de Babel, un reflex de simetries socioculturals. Per compensar-ho, ens trobem els actuants. Els actuants són les persones que ofereixen determinades opcions per mitigar les situacions de desigualtat i vulnerabilitat. Hi entren des de cooperatives, organitzacions o associacions d'iniciativa social i sense ànim de lucre, fins al petit comerç, les botigues de proximitat, antics tallers que estan quedant desplaçats per la gentrificació de la ciutat. Aquest col·lectiu neix amb la missió de desenvolupar accions de caràcter integrador en els àmbits educatiu, social, laboral, per tal de contribuir a la millora de la qualitat de vida de la ciutadania i minorar els efectes de l'exclusió social. El que et trobes ara al Raval no és ni l'ombra de la llibertat que era abans. Per la pèrdua d'identitat degut a la parasitació dels llocs i les lluites per part d'heteros i turistes. Abans podies divertir-te, follar on i quan volguessis, amb qui volguessis, amb respecte i comprensió. El Raval sempre ha estat un barri pel vici i pel sexe, sense censura i sense complexos. Les noves ordenances cíviques ultrarestrictives i discriminatòries persegueixen a les veïnes i regalen al carrer als turistes i snobs especuladors que ni viuen ni deixen viure. Me ha encantado tu show. Gracias. Gracias por venir. Gracias a ti. Me has dado vitaminas a los ojos. No te he visto mucho por aquí. Poco, pero ahora que empieza a hacer frío, vendré más. Y cuando hace frío, pones la calefacción. O me tapo. Y cuando tienes sed, bebes. Oye, ¿sabes que tienes un buen retrato? Habrá que verlo. Quan viatges en cotxe i entres a la carretera, es dona una pulsió externa que atrau. És com si la carretera et xuclés, t'atrapa i et porta a llocs de misteri. El cotxe ens ha donat autonomia i llibertat de moviments pel territori. He treballat amb cotxes tota la vida. Són la meva passió. Els venc de segona mà en un estat impecable. Els automòbils són unes màquines precioses. L'automòbil més meravellós del món el fabriquen els britànics. Un Rolls-Royce és insuperable, una joia sobre rodes. Tenir-ne un és el somni de la meva vida.
Yo estaba en Shanghái, en la colonia británica, y me llevaba la nani en un coche de bebé. Mis padres y mis hermanos nos esperaban en el barco que zarpaba para Barcelona. Cuando el barco salió del puerto, no nos encontraron a bordo. Papá avisó al capitán. Averiguaron que la nani y yo, equivocadamente, embarcamos en un navío rumbo a Sudamérica. Y estando cerca los dos barcos, pararon y una lancha nos devolvió con mi familia. Así que, como puedes ver, querida, yo de bebé hice parar 2 buques. Esta historia creo recordarla de tu madre. Es muy novelesca. Lo es, como mi vida. Mira, ¿sabes que este puré te ha salido muy fino? Gracias, Beatriz. Lorenzo nunca me lo dijo. Recuerdo una vez en Argentina, en una excursión a caballo, en la estancia de los Hernández Padilla, nos sirvieron un picnic con un puré de patatas tosco, con unos tropezones horribles. Y mi marido dijo que era el mejor puré que había probado en su vida. No sabes lo mal que me sentó el comentario. Son cosas sin importancia, María Mercedes. Sí, pero sabes que no soporto la ordinariez. Otra vez De vegades la persona retratada s'ofereix a fer un nu. En el simbolisme del nu hi ha 2 posicionaments. Per un costat, el de la puresa física, moral, intel·lectual, espiritual. I per l'altre, el de la vanitat lasciva, provocadora, que invalida l'esperit a favor de la matèria i dels sentits. Qualsevol nu expressa algun d'aquests posicionaments. La sessió fotogràfica d'un retrat amb la persona desvestida és com un ritus de la nuesa, el significat del qual es pot interpretar a la imatge resultant. L'expressió del cos despullat és una crida on trobem components de catarsi, de provocació, d'alliberament o de purificació, on el pudor queda eclipsat. L'amor que sentim pels objectes té a veure amb l'amor que sentim per la vida. Qualsevol cosa que conservem té un significat específic. Ens remet a un moment, a una experiència, a una persona, a una situació. Les persones estem submergides en un oceà de coses. Unes són útils, pràctiques. D'altres només són per la contemplació. Es tracta de l'objecte artístic relacionat amb la cultura i el plaer estètic. No el veiem pel que és, sinó pel que nosaltres som. Fotografiar una persona amb un objecte ens parla d'una relació. El seu entorn, ple de coses, la defineix a una escala més complexa. He escollit treballar en analògic i blanc i negre. Utilitzo carret de format mig, de 6x7, i puc disparar 10 fotogrames. 10 fotogrames són una sessió fotogràfica. D'aquí en sortirà un, que serà el definitiu. No tiro més d'un carret per sessió. La sessió es prepara i tant el model com el fotògraf ens posem d'acord. Definir el lloc, escollir vestuari, objectes, postura, direcció de la mirada, gest amb les mans. Encara que això ho fixem per endavant, hi ha un cert lloc per la improvisació. Això permet escollir el fotograma final en un ventall més variat. El temps d'espera no és un temps mort. Moltes vegades hem d'esperar. Una cita que es retarda, un transport que no arriba. Un temps d'espera sense lectura, sense connexió a internet, pot ser un regal per parar. Un temps per la contemplació exterior o interior. És el temps quiet abans de l'acció o del que passarà. La fotografia analògica és temps d'espera. Els resultats no són immediats.
hem d'esperar tot el procés del revelat. Quan tens temps, tens vida. S'acaba el temps, finalitza el camí. La fotografia vol ser una congelació del temps. De fet, és només un objecte de record. La fotografia, com a objecte, no canviarà. El nostre record sí ho farà. Mutarà amb el temps. El nostre cervell varia les experiències viscudes fins que es desfan en l'oblit. Màscara. Careta de fusta, cuir, folrada de metall que usaven els actors de l'antiguitat. Desenmascarar. Treure la màscara. Descobrir la falsa o continguda aparença que encobreix pensaments, objectius, sentiments. Disfressa. Mitjançant màscares, vestuari, pròtesis, modifiquem la pròpia personalitat. Personalitat. Conjunt de dades relatives a la persona, organització dinàmica, integradora de les seves característiques psicològiques i biològiques. Prosopon. En grec significa tant màscara com rostre. Així doncs, el rostre és una màscara i la màscara és un rostre. El fi últim de la màscara a les antigues civilitzacions no era la necessitat d'amagar, sinó un intent de desprendre's de la pròpia individualitat, limitada per identificar-se en una realitat d'ordre superior. En llatí, màscara es diu persona. Així, homologant els valors de màscara i persona, ens trobem en la definició de l'ésser humà.